Bon dia a tots, avui hi ha poca teca, poca teca, no sé si serà el dia del treballador o què, i el Games Workshop s'ho ha pres massa al peu de la lletra, però avui parlarem de poca i de coses. Serà un vídeo molt curtet sobre la càrrega. Us vaig prometre que faríem càrrega avui. Doncs la càrrega, com entrar en contacte per entrar al combat cos a cos. Com veieu, he portat un gameplay de l'Eternal Crusade amb una tropa d'assalt, o sigui, va una mica acorde amb el que estic explicant. Doncs, bàsicament, dues coses, una menys important, l'altra una mica més. La primera és que ara ja només cal que estiguis a una polzada o menys per estar travat, ja no caldrà que estiguis en contacte. Per tant, les càrregues seran una polzada menys difícils de fer, diguem-ho així. El que abans es feia, diguem-ne, per exemple, si estaves a 10 polzades, abans havies de treure un 10 a la càrrega, ara traiem 9 i ja estarà. La següent millora, doncs, la següent millora sí que és una mica més important, que és que les miniatures podran fer tants focs defensius com vulguin. Abans només en podien fer un. Feien un foc defensiu i si pel que fos després quedaven lliures i se'ls tornava a fer una càrrega, ja no podien fer el foc defensiu. Doncs ara sí que podran. Per tant, totes aquelles triquinyueles que es feien de et carrego amb aquesta unitat tonta, xorra, perquè gastis el teu foc defensiu i després jo carregaré amb la totxa, doncs això ja fora. Per tant, millora. Per mi, millora. Bé, endavant, Games Workshop, ho esteu fent bé, ànims. Molt bé, demà parlarem del combat. Ara hem parlat de com arriba el contacte, demà parlarem del combat. I això és tot. Demà més, però no millor perquè seria impossible. Així que, vinga, fins demà.